entendre per què vol veure l'Ace punys de foc ara. L'emperadreu pirata. És el presoner més perillós que tenim a Impel Down, diria. O potser és el més perillós de tot el món en aquests moments. I jo no vull problemes. Parlant d'homes perillosos, també hi ha aquell que va desafiar el quarter de l'armada i va muntar tot un merder. Era un Shichibukai com la boa Hancock. Què vols, ara? Que no m'escapo! No em puc ni rascar en pau. Sempre el mateix. T'han torturat molt. Ai, capità. A mi el que em fa mal no és el cos, senyor Ace, sinó el cor. Per no poder pagar tot el meu deute. Jinbe. I jo d'aquesta manera no em podré morir mai en pau. A la merda el meu títol de Shichibukai. No el vull per res. Donaria el que fos per aturar tot això. La vida, fins i tot si calgués. No m'estranya que no ens hi puguem comunicar de cap